Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui em disfresso Saitama amb guantelet infinit i estem tornada al Japan Weekend Barcelona 2024. Per tant, no s'ha donat compte sobre l'homenatge d'Akira Toriyama, però no passa res. Es veurem dos actors del veu doblatge català Polaedra. Estarà Son Goku nen i el presentador i A17. I ara gaudeix! Hi ha gent que sí que la veu ens va canviant i es va fent gran i tal. Jo, una de les pegues que tinc actualment és que la meva filla em diu, hi ha molta feina. En Cèl·lula està pallissant el noi dels entrepans. Això és el que li deia. En Cèl·lula està pallissant el noi dels entrepans! Ho podem dir, podem fer l'espoiler. Ja ens has dit que, perquè tu vas dir en l'última nit que vam gravar, no només ha fet un protagonista de l'Akira Toriyama, sinó que n'ha fet dos, perquè ella és la veu de l'Arare en castellà. Què tal fer aquest personatge? Com va anar això? I clar, a més durant molts episodis, no? I em va fer moltíssima il·lusió i tinc moltes ganes de Goku, moltes. I ara ja ho saps perquè ja ho anuncia tot bé, ara se sap tot abans. És veritat. Tu vas passar d'una veu amable, explicant a nens, a un travesti a One Piece que es deia Bon Cute, no? Explica'm com va ser la transformació de fer aquest home travesti tan entranyable que estima tot Japó, és un personatge molt estimat al Japó, i explica'm la història. No, això va ser, el Marc Zani estava dirigint la sèrie del One Piece i doncs, escolta, tens un personatge, n'havia fet alguns de sueltos i tal, diu, tens un personatge que t'agradarà, perquè a mi m'agraden les coses friquis, m'agrada. I
genial, no? Doncs jo també. M'he passat guai aquest festa cosplay. Hem comprat, hem veure l'actor de doblatge i molt més. Però ha sigut tot meravella. Esperem que tornem a veure molt més per a vosaltres. De debò. En fi, subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i el proper seguirem més per la festa del cosplay del Japó, del còmic i del videojoc. Adeu!